Adernats és el nom propi de la vinícola de Nulles, una impressionant catedral del vi de l'Alt Camp, a Tarragona. És una joia centenària del modernisme, construïda fa més de 100 anys per l'arquitecte de Valls Cèsar Martinell, deixeble d'Antoni Gaudí. Adernats elabora vi, cava i oli d'oliva verge extra a la cooperativa. L'oferta d'enoturisme inclou visites al celler amb tast de vins, experiències a la vinya, tast amb embotits i formatges o tast temàtic de temporada, com l'origen de la calçotada. El principal atractiu és la Catedral del Vi, amb una impressionant façana d'estil noucentista. Sabíeu que els maons es van coure amb la terra de les vinyes? A les visites les reben amb una copa de benvinguda. Després s'accedeix a l'interior del celler, on passejar entre tines de ciment gegants, observar la majestuositat dels arcs parabòlics i tastar vins i caves sota les voltes. Les experiències que inclouen passeig a la vinya són molt recomanables. Nulles té un dels paisatges més autèntics de la plana de secà de l'Alt Camp. A l'horitzó no hi ha indústria, només vinyes, oliveres, ametllers i marges de pedra seca. Els visitants més gourmets han de tastar els vins i caves del celler amb embotits de proximitat i formatges artesans. És una taula de paisatge, amb pa de poble, oli d'oliva, vins i caves, avellanes de la zona i algunes sorpreses quan és temps de calçots, com aquest pa de calçots o croissants que tenen gust de calçot. Nulles està a 5 quilòmetres de Valls, un lloc massa bonic com perquè no facis una escapada.